Acercar la danza a pie de calle es el objetivo de Dansanta la Marina, que el próximo 4 de mayo celebrará su segunda edición. Tenemos promocionar y divulgar la danza contemporánea, utilizar espais que habitualment no s'utilitzen per a aquests tipus d'activitat, ara explicaran ells on es fa i com es fa aquests dies, aproximar la dansa al públic i creació de nous públics, per això dia que gràcies a les escoles anem a potenciar aquesta promoció i aquesta implicació de més gent, nous públics, promoció dels col·lectius i escoles de la dansa a la ciutat és un deure que tenim i és una obligació, i a més perquè vull destacar també que tenim una ciutat amb escoles de molta qualitat i molta professionalitat, i això durant l'any, no sols en aquesta edició, en aquest projecte es fa, veure la gent, i també oferir a DNI a la comarca una programació professional i de qualitat dels grups de dansa contemporània valencians. En esta segunda edición volverá a contar con la participación de 3 de las escuelas de danza de Denia, que mostrarán su trabajo y convivirán con otros profesionales. Vull dir que va ser una experiència molt bona de poder traure el que tenim en l'escola, de donar-nos l'oportunitat de poder participar en gent de fora, en molt de nivell, perquè al mateix temps que estàvem nosaltres van vindre escoles de València, de Maria Carbonell, crec que va ser, no? Sí. I d'Eva Bertomeu, també. Que també són uns referents molt bons en València i fora de València. Entonces el veurem tots allí participar, per a les alumnes, superbé, perquè és una manera, una oportunitat més de traure el que estem treballant, i jo com a professora estupenda de traure-les. Sobretot penso que és una bona plataforma, a priori per a tota aquella gent que li costa molt arrencar i sí, a veure dansa, art en general, és una molt bona plataforma perquè està al alcance de tothom. Des de la direcció del festival, Isabel Alfaro ha indicat que este festival té un salto de qualitat i ha explicat la programació del mismo, una programació destinada a un públic familiar. I bueno, l'any passat el que vam fer va ser elegir un bon cartell, però sí que és veritat que aquest any, en la confiança que m'han donat per segon any consecutiu l'Ajuntament de Denia, hem donat un salt qualitatiu bastant considerable, perquè les companyies valencianes que participen, de tota la comunitat, pues són de lo millor, és a dir, jo trobo que és lo millor que n'hi ha actualment al panorama, i que a més tenen projecció a nivell nacional. La jornada empezarà en el Mercado Municipal a les 11 de la mañana i tindrà com a colofón final Mulier, un espectáculo de calidad que rinde un homenaje de danza a todas las mujeres. Lo que es el colofón final de la programació finalitzarà a la plaça del Consell en una companyia que ha obtingut un Premi Max al millor espectacle de carrer, un altre Premi Max a la millor composició musical, Premi Humor a Soca, que també és un altre festival molt recorregut, i Premi de la Fira de Tarra, és a dir, ha estat en Xina, ha estat per tot arreu, per tot el món, aquesta proposta, i gràcies al bon gust de Maribel pot estar així, i al recolzament econòmic que està així a la ciutat. És un espectacle meravellós. I la veritat és que és una passada, i ja feia temps que tenia ganes de portar a Denia, no sabia com negar-ho, i en aquest projecte pensé que és espectacular, serà un fin de festa magnífic.